Avui posem en marxa un pla ambiciós, un pla de xoc en matèria de polítiques actives d'ocupació. De fet, com deia a l'inici, és el pla més ambiciós en termes quantitatius pels recursos que s'hi destinen, però també pels objectius que volem assolir, que mai ha impulsat el govern de Catalunya per combatre l'atur amb més de 900 milions d'euros de recursos que s'hi destinaran. La previsió és que el conjunt d'aquestes ajudes en polítiques actives d'ocupació arribin a aquests 500.000 catalans i catalanes, mig milió de realitats diverses, casos concrets de persones a les que no volem deixar enrere en el camí de la recuperació econòmica. Mig milió de persones que lluiten per un futur millor, el seu particular i el del conjunt. Aquesta inversió històrica, doncs, busca aconseguir més treball i més oportunitats per la ciutadania d'aquest país.